Des dels 15 anys estic en l'ordre franciscana. Bé, vaig començar així en Sant Esperit i vaig córrer moltes cases. L'última casa que vaig estar antes d'anar a les missions va ser Petra. Petra, que és el poble on va néixer Fray Juníper Serra. I en l'any 2000 em vaig anar a les missions del Perú, el riu Ucayali. En la parròquia que estic ara, estic ja 19 anys. El que demanem és molt important, perquè és menjar per xiquets. Tinguem 150 xiquets que es donem de menjar tots els dies, primer, postre i el que tinguem. També en la parròquia se'ls dona a 50 ancians la bolsa d'aliments cada 15 dies. Són 29 comunitats, tot en el riu Ucayali. El riu Ucayali i el Marañón són els que formen l'Amazones, sinó que estem en la selva amazònica del Perú. El que necessitem pues, és ajuda per a aquests xiquets i també pues, el combustible. Fa falta vocacions per anar a viure en els nostres germans. Demanarem molt al Pare Déu i a la Mare dels Desemparats que envien vocacions per atendre aquells germans.